Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. La Clínica Barraquer implantarà xips a la retina per proporcionar a cecs una visió artificial. El Centre d'Oftalmologia Barraquer, a Barcelona, serà el primer a Espanya a posar xips a la retina mitjançant implants maculars. Es col·locaran a pacients cecs o amb baixa visió, que podran identificar objectes, formes, llums i contorns. Segons ha informat la clínica, aquesta tècnica permet que, en molts casos, els pacients recuperin la seva autonomia amb el que es denomina visió artificial. Els implants es col·locaran a pacients afectats de retinosi pigmentària. Aquesta patologia és la causa més freqüent de degeneració hereditària de la retina. Aquest tipus d'implant han estat aprovats per les autoritats sanitàries nord-americanes i de la Comissió Europea. La Clínica Barraquer ha explicat que inicialment els xips s'han aprovat per la retinosi pigmentària, però ja han estat tractats amb èxit pacients amb malaltia de Stargardt. També podria utilitzar-se en un futur a la degeneració macular de tipus atròfic o seca associada a l'edat.